casa. Jo me quedo en casa. Jo em quedo a casa. Jo me quedo en casa. Jo me quedo en casa. أنا أحب أن أبقى في المنزل. Jo em quedo a casa. Durante todo este tiempo de confinamiento, las clases online han supuesto como una ventana abierta a seguir aprendiendo todas estas nuevas tecnologías y a la vez compartir con otras personas que estaban en mis mismas condiciones esa hora de clase que siempre se ha hecho corta. Sí, que ens ha anat molt bé, Lídia. Almenys a mi, eh? M'ha anat molt bé, esperava amb il·lusió aquesta hora per posar-me i realment sí, t'ho agraeixo molt perquè m'ha agradat, Lídia. Ens ha anat molt bé. Molt bé perquè he pogut practicar coses que des d'allà doncs, no ho fèiem. I des de casa ens ha anat molt bé. Volia dir que ha sigut una manera de veure'ns, perquè amb la Rosa Mut encara ens veiem de quan en quan. Però amb tu, Lídia, i amb la Lluïsa, si no és així, no ens haguéssim pogut veure. I encara veiem que som iaies, però no som velletes. No? Per mi ha sigut una gran troballa i un gran acompanyament. Estic sola i la companyia que m'heu fet cada dia, no tinc paraules per dir-les, perquè millor no ha pogut ser. En principi, pues, esclar, va ser una mica heavy, perquè no ho havíem fet mai i no sabíem una mica com podria anar a lo que són les classes online. Però bueno, gràcies a la paciència que té la professora amb nosaltres, pues, ho vam poder superar i día, pues lo vamos a poder ir haciendo. Tenemos que estar con videollamada, tenemos que estar por WhatsApp, nos equivocamos, se nos va la imagen, pero que para mí es una cosa muy positiva y amena. Me gusta el ratito este que estoy conectada con mis compañeras y nuestra profe Isabel, y parece que te olvidas un poquito de lo que pasa fuera en el mundo. Per mi ha sigut una finestra d'aire fresco, perquè estàs aquí tancat, bueno, sí, pues, pots pintar, pots fer crucigrames, pots veure pel·lícules, mil coses, però tens l'alegria de poder veure els teus companys i a la professora, que estem molt contents d'ella, i que, bueno, que m'ha donat un cop de vida. En el meu cas, crec que el paper d'Econòmia, d'Esponsòmnia en general, de la xarxa Òmnia, ha estat clau per reduir una mica doncs, aquests aspectes de la bretxa digital. Ha estat un esforç per part de totes. Si abans aquesta atenció era presencial, ara és via telefònica o via videoconferència, però no se deixa d'ajudar a una necessitat que tingui qualsevol persona a prop de nosaltres. Para mí ha sido un descubrimiento increíble. Poderme conectar a la red, aprender, o sea, para mí ha sido lo mejor de lo mejor. Yo me he conectado desde el coche, desde el camping, sí, desde mi casa, desde el hospital, sí, desde todos sitios. He conseguido, para mí eso es un triunfo, he conseguido conectarme en las clases desde todas partes. Econòmia s'ha mantingut en tot moment al costat dels nostres alumnes. Considerem que és una de les tasques principals de la nostra acció comunitària cap a ells. Hem compartit tota mena de recursos a diari, hem fet seguiment personalitzat, qualsevol tipus de recurs necessari per poder estar al seu costat. Estos días de confinamiento, el PUN ha cerrado sus puertas físicas, pero aún así seguimos a tope haciendo formaciones online y haciendo cosas que, por ejemplo, nunca hubiéramos pensado. Grups de persones que venien aquí al punt, ja fossin joves, persones més grans, grups de dones o altres col·lectius, el que vam fer va ser intentar que també poguessin utilitzar
eines per poder-se comunicar i per poder seguir amb l'activitat que estàvem durant a terme. No va ser fàcil, però a poc a poc sí que que la gent anava prenent consciència de que aquesta situació s'allargava i necessitava això, comunicar-se i poder ocupar-se per canviar el fi, realitzar una activitat, doncs va ser quan vam començar a poder treballar una mica millor amb tota aquella gent que ja treballàvem, com aquella gent que ens contactava per veure si podíem fer alguna plegades. A mi m'han ajudat a fer tràmits online i també m'he divertit parlant amb companys i educadors. Bueno, que jo en casa m'avorria i que doncs parlàvem amb els companys, no sé, m'entretenia i aquestes coses. Bueno, durant el confinament vam haver d'adaptar una mica la nostra proposta, però vam decidir que hi havia dos espais que sobretot volíem mantenir. D'una banda els espais oberts i l'altra era el reforç educatiu, perquè creiem que d'una banda amb l'espai obert era bueno, la necessitat de veure'ns, no? de contactar cara a cara a través de la pantalla i de veure com ens trobàvem tots i totes, i amb el reforç educatiu doncs, per fer això d'acompanyament a infància i adolescència i joves en les seves tasques escolars. M'ajudava en que podia haver més cares para que no viera siempre las caras de mis familiares y pudiera ver a más caras, y ayudaba a enforzar muchas materias y pues se me ayudaba a eso mucho. Penso que sí, que s'ha evitat fet encara més que la nostra tasca és molt important i que encara ens queda molta feina per fer, que la bretxa digital no només pateix de gent que té o no té aquests ordinadors o aquesta connexió a internet, sinó que també s'ha de potenciar molt el tema de que ens sapiguem fer un bon ús i que sapiguem fer ús d'aquesta tecnologia. Sobretot pel que fa al tema comunitari, també ens hem hagut de coordinar amb moltes entitats i amb molts equipaments municipals per donar recolzament, no? A segons quines vies, amb serveis socials, amb educació, amb atenció a la ciutadania, doncs hem treballat molt comunitàriament per poder donar aquest servei en una situació tan rara, no? I tan abrupta que va passar al març. A més, en temps de confinament, les i els professionals de la xarxa Òmnia estem ajudant a que no es perdin els vincles comunitaris, que la gent se segueixi relacionant encara que sigui virtualment, especialment atents a les persones que viuen soles, però també ajudant a que les entitats no perdin el contacte amb les persones associades, ensenyant-los noves eines de comunicar i de compartir. I fins i tot donant suport a que les administracions arribin a les persones del poble amb les seves campanyes sanitàries i d'altre tipus. En definitiva, justament ara és quan té més sentit la missió de la xarxa Òmnia, fer competent digitalment a la ciutadania i de retruc lluitar contra les desigualtats per enfortir la comunitat. Crec que la situació dels Òmnies, tot i que ha canviat en la manera de metodologia a vegades també de fer les coses, segueix sent la mateixa. Crec que som agents socialitzadors i dinamitzadors del territori molt importants. Seguim treballant, seguim fent xarxa al territori, seguim connectats amb el CAP, amb els instituts, amb les escoles, que ens demanen, tot i que no podem anar presencialment perquè es fa molt complicat, ens demanen encara això, el suport, poder seguir treballant amb ells. El confinament ens va permetre fer pinya. Penso que per primera vegada vam fer xarxa de veritat. Se van obrir espais on podíem compartir recursos amb els nostres companys, on obteníem suport, ajuda i, a més, de forma immediata. Va ser molt interessant i penso que aquest treball s'ha de seguir fent. S'ha de seguir fent perquè hem trobat el camí per a enriquir-nos mútuament. Jo crec que l'aprenentatge que més ens va portar és que al final vam anar com més a la base, no? Vam anar a aprendre que al final
la connexió, no? El fer servir els ordinadors o les escletxes digitals a un nivell molt bàsic i que al final el que es valora és la nostra presència, l'acompanyament, la tasca que podíem tindre. Els aprenentatges que hem adquirit durant aquesta època de confinament com a dinamitzadores al Punt Òmnia han sigut molt diversos, però si n'haguessin de destacar alguns seria la capacitat d'adaptar-se, no? La capacitat de traslladar tot aquell material, tot aquell contingut presencial en format digital, en format online, no? Coordinar-nos per atendre les necessitats del barri, de les famílies i de les usuàries del Punt Òmnia. Per mi aquestes han sigut una mica els aprenentatges que hem adquirit, no? Aquesta capacitat de malgrat les distàncies, seguir connectades. M'enduc infinitat d'aprenentatges, tant professionals com personals. En el camp professional, posar-me al dia en un temps rècord, en adquirir aprenentatges tecnològics per donar resposta a les necessitats del moment. Visualitzar com t'estimen en el camp laboral, com t'ho demostren, fer palpable la importància de la meva feina per a moltes persones, no? I jo donar-me compte d'aquesta importància.